Resulta que hi havia un home que tenia un bancal de moniatos, perquè en el temps de la postguerra, home, hi havia molta fam i el que més es menjava era moniato. I això tenia un bancal molt gran de moniatos. Quan venia la temporada, arrencava els moniatos, es pujava a l'andana i allò ho tenia petat de moniatos. I tenia un xiquet que anava a escola que li diem Pepito. I antes, si se'n recordeu, les que som un poc més majoretes, igual que jo, que portaven la creu a escola, se'n recordeu? Doncs bueno. El xiquet, el mestre deia, bé, si porteu alguna cosa al mestre, perquè, bueno, el que passava, antes passava més franc que un mestre d'escola, però ara això ja fa que s'ha acabat. Total, que el xiquet, el mestre diu lo de la creu, i el xiquet li diu, pare, estan tots portant alguna cosa a escola, jo què portaré? Son pare diu, no passa res, ara el pare te ho arregla en seguida. Son pare se'n puja dalt a l'andana i li carrega un cabàs de moniatos, arreblidet. I li el porta al mestre i diu, mire, això m'ha donat mon pare per vostè. Ai, molt bé, Pepito, que bo, que bé. Mestre, més content que unes castanyoles. I son pare li diu al xiquet, com has quedat, rei? Diu, molt bé. El mestre està supercontent. Son pare diu, pues encara estarà més content, tu tranquil. Al cap de 14 o 15 dies més, un altre cabàs de moniatos. I diu, com has quedat? Diu, bé, m'ha dit que bé. Va, pues. I al cap de poc de temps li dona un altre. I un dia el mestre li diu, Pepito, rei, ton pare que és llaurós no tindrà en casa